forma agradable como ha fet y molt divulgativa. Yo creo que ha arribat a l'element de las cuestiones que vostès tinguin per poder exposar als ponents. Tenim l'oportunitat, ja sigui per la directora general, l'Assumpta, o per dos companys de Marsan, en el qual els poden vostès fer aquelles qüestions que considerin adients. Tenim el micro ja obert i aquí ja tenim la primera persona que vol fer la qüestió, que sempre és el que més costa, després el problema és per a la gent. Moltes gràcies. Aquí ja tenim ja una segona, sembla ser una subhasta, perdonem. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia. Una qüestió per l'Assumpta Ferran. Primer que tot, doncs, m'alegra els que ens hem vist néixer a l'ICAEN, que segueix dempeus i ferm doncs, per afrontar els reptes de futur. Llavors la qüestió és que, doncs, tal com plantejat en la seva exposició, doncs, les qüestions de sostenibilitat s'aguanten sobre les tres potes clàssiques, ecologia, economia, social, també l'aspecte social, diguéssim, això per tenir un sistema, diguéssim, en equilibri. Amb tres potes doncs, podem tenir-lo. No? Després, en quant a la qüestió de la transició, diguéssim, el que es planteja ara, el pacte aquest nacional per la transició energètica, transició, entenc jo que comporta doncs, una noció de moviment, no? És a dir, que transició, transitat d'un cantó a l'altre. Llavors, sobre aquest aspecte, diguéssim, crec que hi ha, no sé si senyora Ferran estarà d'acord, hi ha dos aspectes bàsics, perquè per moure'ns, caminar, necessitem almenys dos potes. No? Hi ha la qüestió, entenc jo, tecnològica, que això és una evolució que està en marxa. Després jo crec que la transició també hi ha l'aspecte que pot ser molt important de governança. Governança dels diferents aspectes, perquè és cert que d'alguna manera, diguéssim, hi ha prou consens en què jo ha de ser tecnològica, i això ho serà de totes maneres, però que també seria convenient que fos una transició dels sistemes de governança que hem tingut fins ara vers d'altres sistemes que serien també més eficients també per la societat. Gràcies. Sí? Bé, els sistemes de governança hauríem d'aclarir una mica a què ens estàvem referint, si sistemes de governança públics, sistemes reguladors, sistemes, diguem, de com funciona el sistema energètic, és a dir, és obvi que perquè les innovacions tecnològiques vagin en el camí que han d'anar, cal modificar la governança. Abans ho comentàvem amb el tema propi de l'autoconsum i la necessitat d'emmagatzemar energia i de forma distribuïda. Amb el sistema actual regulatori no entenc gaire que hi puguin haver punts d'emmagatzematge pel camí i que la xarxa distribuïdora i interacció amb ells. Això no ho tenim gaire damunt la taula i en canvi el procediment està venint, per tant, evidentment ho haurem d'afrontar, no? És que justament la transició, jo abans ja ho he dit, la transició sempre es produeix. Això em sembla que ja era Heràclito qui ho deia, no? Que tot està en moviment de forma permanent. Per tant, quan utilitzem aquestes paraules de tant en tant, és quan a vegades es produeixen punts d'inflexió que ens fan fer canvis més enllà dels que faríem de forma normal. Jo crec que aquest sí que ara estem en un d'aquests canvis i cal veure on hi ha oportunitats, no? Abans, quan he posat aquell gràfic de com havia estat la generació energètica de l'any 91 i la del 2000, que apareixia el pastís que portava la cogeneració, allà hi havia hagut unes oportunitats que era que el sistema elèctric creixia amb demanda. Per tant, si creixia amb demanda, creixia amb oferta. Per tant, aquí hi havia una oportunitat de modificar coses que teníem per d'altres. Després no ho he posat, però entre l'any 91 i el 2000, a partir del 2000 passen altres coses, com és que per normatives ambientals, la de grans instal·lacions de combustió, algunes centrals van tancant perquè no poden complir límits. Aquí a Catalunya això ens afecta bàsicament a la planta de Cercs i a les tèrmiques de Fuel. Aquesta capacitat que va quedar vacant podia ser substituïda per coses, tecnologies ja noves. Alhora, que el propi creixement feia aportar també més potència. No? Aquí va aparèixer tot el tema dels cicles combinats i el tema de l'eòlica. La situació que som ara,
Aquí a Catalunya, tancar, perquè hi hagi normatives ambientals que es facin tancar, no hi ha res a tancar, res, ni un megawatt, ni un. És a dir, tot el que tenim en aquests moments instal·lats, un percentatge molt alt encara nuclear, eòlica, cicles combinats, hidràulica, no hi ha res de tot això que tingui a darrere una pressió amb cap normativa ambiental que li faci fer canvis. Per tant, aquest és un punt en contra nostre, però si vols dir a favor, perquè ja ho tenim bastant endreçat, en contra per evolucionar. Si això ho mirem a l'estat espanyol, òbviament no és així, a l'estat espanyol encara hi ha molt carbó. De fet, l'any passat em sembla que va ser el segon gran productor després de la nuclear. Per tant, aquí sí que hi ha pressió en el carbó, pressió que sí que vindrà de normatives, que ja ho estem veient, les que va tancar, per exemple, aquí a Catalunya, era perquè no podien complir amb el sofre sense grans inversions, les d'ara és perquè no podran complir amb els òxids de nitrogen sense grans inversions. Per tant, hi ha una capacitat de tancament que haurà de ser renovat per alguna cosa. Aquest alguna cosa és on, òbviament, les renovables tindran molt de joc. De fet, en aquests moments em sembla que és el 90% de tota la implantació nova en generació elèctrica que es fa pel món és en renovables, però la paraula nova és important, perquè està substituint o ampliant. Aquí ampliar per ampliar, home, anem bastant sobrats de capacitat de generació elèctrica, per tant, l'oportunitat és substituir, no és ampliar. Aquesta oportunitat de substitució, insisteixo, a Catalunya és complexa, si no es prenen decisions molt grosses, ja ho sabem tots per on vaig, no? Per això he insistit que de tot això que tenim damunt la taula, jo en veig tres de molt potents, i són les tres que he anat posant damunt la taula i és on ens haurem de posar d'acord, si ens ho creiem o no ens ho creiem, perquè creure'ns-ho vol dir fer coses. Quines us he posat? Quan us parlava de mobilitat elèctrica, no és menor. La mobilitat elèctrica, entre d'altres coses, utilitza electricitat, i per tant utilitza aquest mix, utilitza aquesta capacitat que tenim no utilitzada, a plana corba de demanda, i pot plantejar-se que es pugui ser necessari nova generació, efectivament, per tant juguem amb tot. L'altre punt que us deia de jugar a l'eficiència energètica en els equipaments públics, per què en els equipaments públics? Home, doncs perquè som, jo diria que som el principal consumidor de Catalunya, la pròpia Generalitat i els ajuntaments i diputacions, som dels més grossos tots plegats, no? Aleshores, ens hem de començar a creure que nous models d'eficiència no passen per el que hem fet sempre. Això ja hem arribat a sostre. Per fer un nou sostre calen coses molt diferents. I també ens haurem de creure, haurem de veure si ens creiem o no el que es coneix com col·laboració público-privada dins del món de l'energia, si ens ho creiem o no ens ho creiem. Creure'ns-ho vol dir assumir riscos. Els voldrem assumir o no els voldrem assumir? Per mi això ha de formar part també de la transició energètica, no només el bla, bla, bla. Els assumim o no els assumim? Jo, la meva opinió personal és els hem d'assumir. Si me la demanes te la dic ben clara, els hem d'assumir i hem de tirar per aquí. Amb tècnics professionals com l'Àlvaro, que saben molt bé de garantir estalvis energètics, de posar damunt la taula fent això estalviaràs tant i amb aquest estalvi puc pagar les inversions mitjançant serveis energètics, ho fem o no ho fem? Són coses que haurem de posar damunt la taula, no? La tercera de les que es comentava, la indústria. La indústria és la que se'n fa més difícil de veure cap on ho hem de fer. A veure, per què? Perquè els processos industrials són de tota mena. Per tant, buscar una cosa molt concreta serà molt més complicat i serà cas per cas. Però cas per cas, on de nou el sector privat serà absolutament fonamental. Per què? Perquè l'administració no pot tenir una bateria de gent que en sàpigui tant com per saber entrar si entro a la petroquímica, si entro en una paperera, si entro en una química, si entro en una farmacèutica, no en sabrem tant, haurem d'anar amb els professionals. I per això us deia també que si l'administració es creu aquests contractes de rendiment, els EPCs, també se'ls haurà de creure el sector privat i també hi haurà de jugar. I això sí que genera llocs de feina nous i bons, nous i bons, amb gent bona qualificada. Perquè és que si no aquests bons i qualificats aniran a fer això mateix a Alemanya, no? Hem de fer que ho facin aquí. Per tant, per mi el model de transició energètica va per aquí. Dir si el 2050 tot serà renovables o no, escolti, mira, ja et dic que sí, perquè com que no hi seré, doncs, però el que passa és que hi hem d'arribar. I com que hi hem d'arribar haurem de pactar algunes coses per anar caminant en aquell sentit, no? Com a mínim per entendre cap a on caminem, perquè tecnologia, governança i a on anem i cap a on i com, no? I aquest és el punt, per això us deia que hi haurem de confluir tots i probablement
quan hi hem de confluir tots, no tothom estarà 100% d'acord, perquè tots haurem de cedir alguna cosa. Però és que no hi ha més, no hi ha més. Això o tornem a perdre algun tren, que jo crec que tots els que som aquí tenim clar que n'hem perdut un, no?, en el món de l'energia, que és una cosa que és alta i gira i té aspes. Jo crec que aquesta tinc bastant clar que l'hem perduda. No en perdem més, no en perdem més, no? Per tant, fem bé les coses aquest cop. Sí, jo només afegir una petita cosa, és que vostès ja han facilitat una enquesta amb la documentació, els agrairia, si tenen a bé fer-ho, de fer aquesta enquesta i de poder-la deixar a la sortida. Jo crec que, ara passem només un segon, jo crec que hi ha uns elements que a vegades no han sortit, és a dir, eficiència vol dir fer el mateix amb menor cost. O més. El mateix o més, però en termes de menor cost, és a dir, ser eficaç però amb el cost més baix. Jo crec que això és el que hem de fer els empresaris. Jo crec que hi ha un nínxol de mercat, empresaris i consumidors, però també és important que a vegades espanta una mica la inversió inicial. I aleshores hem d'acabar de tancar el cicle aquest amb temes de, o contractes de rendiment, és a dir, no és que jo em cregui el que em diuen, sinó que el que m'ho diu també hi juga, i després aquí hi ha un element que cal també contemplar a mig termini, que és el paper de com es financia això, que també és un element que pot jugar-hi a que pugui ser possible o no fer avenços significatius en aquest camp de l'eficiència arreu, sigui des del consumidor o des del món més empresarial. I donem pas, si un cas, gràcies. Sí, bon dia. Un parell de preguntes, una adreçada a la senyora Assumpta Ferran. Fa uns anys se sentia parlar d'una tecnologia que era la captura i segrest de CO2 i ja de fa diversos anys sembla que hagi desaparegut totalment. Llavors la pregunta concreta és si des de l'ICAEN o des de la Generalitat aquesta tecnologia s'ha contemplat o té alguna possibilitat o això està totalment descartada. I l'altra pregunta era pel senyor Álvaro Pastor, referent a les titulacions universitàries que feies esment que surten al decret, si es considera que les que seran competents seran les mateixes que actualment poden fer els certificats energètics d'edificis que hi havia a les transparències, o bé, com diu el BOE, doncs una titulació universitària que no especifica en concret quines, o sigui, si poden haver-hi d'altres. Gràcies. Home, la veritat és que la captura i el segrest de CO2 a Catalunya té molt poc sentit. Per què? Perquè això és una mesura pensada, en principi, per captar el CO2 d'un lloc proper que surt en grans quantitats. No posarem mini xarxes per tot arreu per captar CO2. És a dir, tu tens una central tèrmica de carbó gran que puguis captar-la i això fer un emmagatzematge geològic d'aquesta... Clar, aquí a Catalunya no tenim res d'això, no tenim cap planta de carbó i quan teníem una era petitona. La resta de generació que podria emetre emissions de CO2, podríem parlar de cicles combinats, tots ells funcionen amb gas natural. No té sentit, és a dir, aquí jo crec que és que no té el més mínim sentit aquest debat. A la resta d'Espanya sí, hi ha moltes plantes de carbó, però és que saps per què no tindrà sentit? Perquè el que no podran complir són els òxids de nitrogen, que és el que us estava dient abans. Per tant, és que aquest és un debat estèril absolutament, que perquè algú vagi fent, no sé, marejant la perdiu, no?, però el que no compliran serà l'altre contaminant, que per això ja en van tancar unes quantes, que per això a Anglaterra s'ha tancat la darrera mina de carbó ja, perquè no poden complir aquest altre límit. I aquest altre límit sabeu què passa? Que va lligat a la salut. I aquí en aquest cas l'OMS no afluixa, i en sentit no afluixa. No? Per tant, debat que no té sentit. Això, si en algun moment podia haver tingut sentit, sobretot és a llocs com la Xina, grans instal·lacions de carbó, però és que aquests no es poden permetre els nivells de contaminació que arriben a tenir, no per CO2, per òxids de sofre, per òxids de nitrogen i per partícules. I això, l'emmagatzematge geològic de CO2 no ho soluciona. Per tant, insisteixo, tot el que vagi en aquest debat per mi és perdre el temps i els diners. Sembla que més clar tampoc t'ho puc acabar de respondre, no? És... Sí, respecte a l'altre tema, la veritat és que amb un mes d'entrada en vigor poc podem dir en quant a titulacions habilitades o qualificades per a realitzar, per a ser catalogat com a auditor energètic. No? El que he posat respecte a la certificació és perquè és com algun paral·lelisme amb allò que ja ha succeït en el passat. No? Com poden anar els tirs per ahir? Poden
treure un document des del ministeri o des de l'administració que toque dient un llistat, no? Però res més. Sí que és cert que amb aquest punt concret el vaig tratar amb el ministeri i ens van dir que bé, que estaria bé que els col·legis professionals emiteren algun tipus de certificat dient que aquesta persona s'encontra forma part d'un col·legi professional concret i que per tant per tindre aquesta competència legal és auditor energètic, però entenc que persona a persona no seria molt operatiu, per tant és lògic que es faci com a col·lectiu. Sí que em consta que aquest punt concret està parlant diverses administracions amb els col·legis professionals per tal d'articular totes aquestes competències, però és que no podem contestar-te més perquè tampoc n'hi ha més enllà, crec.